Com em sento? Els estats i les emocions en català es poden expressar amb diferents estructures. Per exemple, el verb estar i també el verb sentir-se. Exemples. Jo estic enfadada. O bé, jo em sento trist. Repassem emocions i estats d'ànim en català. Comencem pels bàsics. Content, contenta. Enfadat, enfadada. En català també és possible donar a entendre enfadat, enfadada a través dels adjectius empipat, empipada. Trist, trista. Sorprès, sorpresa. Avorrit, avorrida. Preocupat, preocupada. També és possible dir preocupat o preocupada amb el sinònim neguitós, neguitosa. Nerviós, nerviosa. Angoixat, angoixada. Tranquil, tranquil·la. Espantat, espantada. Avergonyit, avergonyida. Concentrat, concentrada. Distret, distreta. Cansat, cansada. Enamorat, enamorada. Orgullós, orgullosa.
il·lusionat, il·lusionada. Decebut, decebuda. Frustrat, frustrada. Gelós, gelosa. Català col·loquial o com parla la gent del carrer. En català col·loquial ens referim sobretot a aquell llenguatge utilitzat per joves, tot i que no de manera exclusiva, i sobretot en el registre oral. Algunes expressions que indiquen emocions són, per exemple, estic ratllat. Estic ratllat és una manera col·loquial d'indicar que estic nerviós, trist o preocupat. També hi ha l'expressió més positiva, estic a tope. L'expressió estic a tope, com indica la seva mateixa pronúncia, no és normativa. Es tracta d'una traducció o calc del castellà. En qualsevol cas, es tracta d'una expressió ben popular entre els joves. La podem entendre com una manera de dir estic animat o actiu en un determinat àmbit. En tenim un exemple a la cançó de Bones d'Oques Grasses. A tope amb la 20, a tope amb la 20, amb la 20-20-vida. Tot el que no entenem és tot el que ens va omplint. Pot entrar la llum quan et fas ferides. A tope amb la 20, a tope amb la 20, amb la 20. Vols practicar? Trobaràs un enllaç gratuït als exercicis a la caixa de descripció d'aquest vídeo.